Des que s'han acabat les festes, no hi ha res. No hi ha res, i jo m'he pas tot el dia aquí avorrit. Hòstia, ets sonat aquell tu, el de su bebè. Ara me'n record, jo va veure una hamaca al mig dels pobles que havia d'estar sonat i me va despertar, que és el pitjor de tot, me va despertar. Me va dir que era youtuber, no sé què. Vinga, no me cerqui el bo. Mira, posaré a YouTube Sant Llorenç Hamaca. I deu ser això. Hola, bones. Vos vull informar que demà seré el primer client de SUBB. I per fer-ho, tinc un plan. Muntaré una hamaca a SUBB i quan la Montrafel vengui, jo ja seré allà. Ja l'he feta. Tinc competència. Au, campamento base muntat. Ara, fent ones. Jove, què fas? Al camp, perquè vull ser el primer client demà. El primer client on? A SUBB, Per què? per sopar d'hora, que aquí tarden molt. Però tu no vols que estar en una hamaca al mig de sembra. Sí, però si no, no seré el primer. Tu quin dia som? Avui, diumenge. Diumenge. El dilluns tenen tancat. No me fotis! No sé qui és, però veuràs tu si et trobes xerrer, li riaré dues geltades, perquè no és normal que me vengi aquí a veure la meva imatge a davant tot el món, fora el meu permís. Però bueno, ja està. I això què posa? San Lorenzo, nueva generación, fora vida, Antoni Touré. Uep, com anem? Avui estic en el meu fora vila. Això són els meus estimadors. Antoni, en Joan, en Tomeu, en Margalida, en Abel, en Pet, en Maria, en Miquela... Xxt! Cati, té silenci! Ara, bueno, jo faré un. Com veus, avui ha estat un poc difícil, perquè estan tristos. Mon pare n'ha rebossat un, però bé, això no és lo important. Cati, té silenci, rodeu! Però bueno, us ensenyaré com sembrar un ginjoler. Au, ja basta per avui. Mos despedim en Abel. Mare de Déu, què és això? Troba normal sembrar un ginjoler, tirar-lo així? Hòstia, aquesta joventut d'avui en dia no s'entera de res. I ara ja és podcast Sant Llorenç. Hola, benvinguts en aquest nou podcast. Avui estem en el darrer dia de festes. Estem aquí amb en Pere Llull, de Corea, i en Jesper, de Can Redó. Què tal? Què vos han parescut aquestes festes? Les festes, una passada, la verbena, una locura. I el partidazo, vaya partidazo. Buah, el partidazo, vaya partit. Un partit molt igualat i no me puc creure com va acabar. I xerrant de què va, avui acaben les festes de Sant Llorenç, amb el granot d'or. Què tal, Pere? Quines expectatives tens? Jo espero que els vídeos siguin graciosos, però l'important és la companyia. Una companyia com la vostra. Pere, Jesper, moltes gràcies per venir. Aquí acaba aquest podcast. Mos veiem en el següent. Crec que per avui va basta, de YouTube d'aquest tan modern. No entenc res. Què és això d'un jove que està xerrant tot sol? Ja pareix que està fruit. I ara el darrer, meam. La mejor hamburguesa del pueblo. ¿Pueblo de què? Què passa, carabasses? Jo som en Mateu, menjant en les hamburgueses. I avui hem vingut en el Crets i a provar les millors hamburgueses del poble. Ben per aquí. Hola, bona, vols fer carta? La carta, he vingut a provar la millor hamburguesa. Bueno, en què van de demanar la hamburguesa? No sé qui han demanat, però segur que serà coenut. Aquí Opa! Què du això? L'hamburguesa de carn de Angus, els ous són del meu galliner, les patates són quilòmetre zero i un bacon d'un pot ben frescos. Bueno, això d'aquí, coenut. Unes patates que pareixen l'iglesi i una hamburguesa que en fa dues d'allò. Però tu, Déu, quin barro. Bueno, ara l'enxapar per la meitat i mireu això, quin coloret, quina pinta. Joder, sap boníssim. Me cago en la puta. Cric i tot. Mira. Tot bé. Tot bé. Papa su reina. M'ha quedat aquí. Joder. Duig una puta suada. M'ha quedat aquí. I la manera ja no m'ha de res. Oh, era ben hora. L'hamburguesa, molt bona. Però aquesta camarera no m'agrada gens.
ha tardat una borrada. Bueno, ja han sortit del restaurant, ha estat boníssim, l'hamburguesa molt bona i la recoman 100%. Això sí, estic seguríssim que aquest bar és de Corea. M'ha tabat, que bé. M'has alegrat. Pensava que ja tot el món estigui sonat. Almenys me'n duc una rialleta i me'n puc anar tranquil, però és que si hagués d'estar tot el dia mirant aquestes porqueries de Sant Llorenç, no puc viure. Bueno, crec que és hora d'aturar l'ordinador perquè ja m'ha bastat per avui.